Bon dia, nois i noies. Avui tenim un regal molt especial. Uns visitants han vingut a oferir-nos una gran oportunitat. Exactament. Necessitem que presteu molta atenció a tots els que us han d'explicar. Benvinguts alumnes, us portarem un regal extraordinari. Amb aquests dispositius digitals podreu aprendre sense necessitat de llibre. Els llibres són avorrits, sí, de passes de moda. Uau, quin regal! Senyor, una pregunta. Això vol dir que no haurem de fer servir més llibres? Exactament. Amb aquest dispositiu tindreu tot el coneixement de tot el món i més. Però llegir ens ajuda a imaginar i a pensar. No podem abandonar els llibres. El pantalles són el futur, no cal veure quan ho pots veure directament. Qui vol quedar-se atrapat en el present i posar barreres a la imaginació? Nois, això no us sembla una mica estrany? Sí, sempre hem sentit que llegir ens fa créixer. Això em fa mala espina. I si ens volen controlar a través de les pantalles? Hem de fer alguna cosa abans que sigui massa tard. M'encanta aquest vídeo! No puc parar de mirar-ho! I jo estic jugant a un joc nou. És molt divertit. Hem de fer alguna cosa abans que sigui massa tard. Si continuem així, ens convertirem en zombis digitals. Tinc una idea. I si li donem als nostres companys llibres que els agradin? Potser aconseguirem que tornin a llegir? Jo puc ajudar. Conec bé els gustos dels meus companys. I jo puc buscar millors llibres a la biblioteca. Sí, crearem el grup de la resistència. Aquí tens. Aquí tens. Gràcies. Què és això? Aquest llibre és genial, no puc parar de llegir-lo. Wonder de R.J. Palacios és una història tan bonica. Jo estic enganxat amb el petit príncep d'Antoni de Sant Exupéry. A mi m'encanta Harry Potter i la pedra filosofal de J.K. Rowling. Com m'agradaria estudiar a Hogwarts? Moby Dick de John Merivale és una aventura increïble. Mai hauria pensat que una casa de balenes fos tan emocionant. L'illa del tresor de Robert Louis Stevenson és la millor història de pirates que hi ha llegit mai. Charlie la fàbrica de xocolata de Roald Dahl és increïble. Màgia i xocolata a dojo. Els pilars de la terra de Miquel Follett és increïble. I la barreja d'intriga i d'aventures medievals és brutal. El Gran Gatsby d'Arthur Scott Fitzgerald és una història tan profunda. La crítica de la societat està molt ben feta. No entenc que hi podeu trobar els llibres. Això és infinitament millor. Totalment, no ho canviaria per res del món. Li s'han donat tots els llibres possibles. D'aventura, de misteri, de ciència-ficció. Potser necessitem alguna altra idea més personal. Han provat el diari de Greta Jenkins? No funciona, necessitem una altra solució. I per què no fem un llibre especial per ells? Un llibre fet per nosaltres, amb tot el que sabem que els agrada. Sí. Jo sé que a la Carla li agraden els llibres d'investigació. Podem fer un cas d'investigació? És veritat, bona pesada. I al Pau li encanten les històries de fantasia. Què tal si afegim un toc de màgia? Genial! Amb una mica de misteri i amb una miqueta de màgia, tots dos deixaran en mans de les pantalles i s'endinsaran en la lectura. Un moment! Com heu sabut que m'agradaria tant?
pensava que un llibre fet per meus amics em podria atrapar d'aquesta manera. Un moment. Els extraterrestres, les pantalles, el club de resistència... Això és la nostra història! I ens adonem que sempre depèn de nosaltres. Exacte! Ara que sabeu la importància de la lectura, al final del llibre és a les vostres mans. D'acord, nois. Ja hem escrit moltes parts del llibre, però com acabem això? Què passarà al final? Bé, jo crec que hauríem de mostrar com els alumnes aconsegueixen escapar de les pantalles, però de manera que no sigui com Matrix. No cal que estiguem tots connectats a cables, només que veiem el coneixement real, bé de les redaccions i dels llibres, però potser no ha de ser un final totalment feliç. Potser no tots se salven, com una pel·lícula de terror. Sí, però també m'agradaria que haguéssim una mica de drama. Podríem fer que els alumnes tinguin una gran decisió final. Salvar-se a ells mateixos i sacrificar-se pels altres. Però sense fer plans de robatori, Jo penso que els extraterrestres haurien de tenir més protagonisme en el final. Com si fóssim una pel·li de ciència-ficció on estem atrapats i hem de lluitar. I en el final que hi hagi una gran explosió. Bueno, tanta explosió no, però... M'encanta la idea de l'explosió, però no estem fent Transformers. El nostre final ha de ser més profund. Potser els extraterrestres desapareixen perquè els alumnes han après a ser més independents i a no necessitar els seus trucs tecnològics. Jo crec que al final els alumnes haurien de triar entre el món digital i el món real, però potser haurien d'afegir una mica de comèdia, que els alumnes els diuen com a, no sé si deixar les pantalles. Però bé, també puc seguir veient vídeos de gats. Això m'agrada. Una mica de comèdia sempre va bé. Sempre va bé. I si al final els extraterrestres diuen «Ei, hem après alguna cosa sobre els humans?» Són difícils d'enganxar més que un gat en la banyera. Els humans són massa impredictibles. Mai hauria pensat que existirien tant per una cosa anomenada llibres. Aquesta civilització és rara. I si al final és que els extraterrestres marxin, però deixin un petit obsequi als humans, com una pantalla més petita per començar. Sí, com que els extraterrestres se'n van, però ens deixen un record. Al final ha de ser obert. Potser no com una batalla guanyada de manera definitiva, però els alumnes aprenen que la resistència mai acaba. I fins i tot, després del llibre, la resistència pot continuar. Qui sap? I al final podem posar una gran frase que faci que els altres diguin «Uau, m'ho he de repensar», però de manera que no sembli que hem llegit massa llibres de frases motivacionals. Perfecte, nois. Al final serà una gran lliçó sobre la llibertat, la resistència i el poder de les eleccions, però amb una mica de comèdia per no fer-ho massa passat. La vida pot ser seriosa, però també pot ser divertida. O potser un final amb un petit gat, com quan tot acaba bé, però hi ha un gat que decideix quedar-se al planeta Terra. Sí, i llegirà llibres, però hi dirà... Ai, això sí que m'agrada! Així va ser com el grup de 5è es va llibrar del parany de les pantalles. Perquè aquests dispositius poden semblar inofensius en un primer moment, però si no anem amb cura podem acabar convertit en un poble sense veu ni personalitat. Els llibres tenen un poder que les pantalles mai podran substituir. Sí, ja ho deia Nelson Mandela. L'educació és l'arma més valuosa que pot fer servir per canviar el món. Mai més subestimar un llibre. Jo
Jo recomano l'AMI i la Biblioteca Secreta d'Alan Gratz. Sí!